Ei, què passa, escaquistes? Què tal, com esteu? Mira, aquí, preparats per fer una partideta a un minut i que surti un vídeo curt i que no hi hagi excuses de, no tinc temps per veure escacs, O, mira, s'han deixat el peo. A un minut és el que passa. Un minut és el que passa. Ara torno i segueixo fent el mateix de sempre, però amb un peo més. D'acord? Un peo més, però un temps menys, això és cert. Anem a veure, farem el camí del cavall que feia el Pere Catarineu en el vídeo que li vam comentar sobre l'atac porc. Això sempre és perillós, vale? Per això ho evitem, i més quan el peó està aquí. Però ja sabeu que aquest peó és molt dèbil, no ara, perquè l'estic amenaçant amb dues peces i serà un segon peó. A més, no el pot defensar i, per tant, me'l menjo. I ara, quan faci B5, doncs no sé què faré, o quan faci cavall aquí tocant la dama, porto aquí i ja estan tots aquí a la diagonal, a la bonica diagonal. Mira, porto un altre en aquest punt H7, mira, el de sempre, ja sabeu, H6, H4 per recapturar en peó, tocar el cavall, que s'hagi d'apartar el cavall i guanyar una mica. Ara, si captura, doncs tu captures amb el peó i a part li has donat aquest, no, aquest camí a l'alfil. Com es coordinen totes les peces? Ara no ens interessa, ara això està tancat, ja això no ens preocupa, per tant el peó no cal que el tinguem a A3 i fa aquesta, que és mira, escac, i això és molt interessant perquè s'ha tret el cavall d'aquí, que és el defensor d'aquí, no? Per tant, pots fer aquest escac, pots fer el fil aquí i estàs amenaçant. Si captura el cavall, estàs amenaçant escac i mat gràcies al fil. Si captura l'alfil, estàs amenaçant escac i mat gràcies al cavall. L'única és tornar. O aquesta, clar, però aquesta es deixa qualitat, no? Fas aquest escac i clar, ha de capturar amb la terra perquè si no, tal, vens aquí, toquen l'alfil, el portes aquí, clavant, traient la possibilitat de que tal, ui, aquest peu me l'he deixat, m'estarà tocant el cavall, això és perillós, hauria de fer rei aquí per defensar, és el que ha passat, vinc aquí, rei aquí per defensar, però aquest cavall està tocat i s'acaba la partida. S'acaba la partida i crec que, per molt que s'hagi acabat per temps, la posició de les blanques és millor. Anem a veure quant de millor és. Tauler d'anàlisis, apretem el mòdul i més 12, més 13, a veure què surt, més 7, mira, no està mal, més 7, molt bé. Bueno, doncs això, espero que us hagi agradat, fins la propera. I ja sabeu que si feu atacs porcs, envieu-me'ls i ja els comentarem. Adéu.